em presento davant de tots vostès. Soc en Josep Oriol i Balsareny. Soc una persona com tu, o com vostès, com tots vostès. Un català més que vol opinar i vol dir la seva veritat. Ara, estimats amics, tornem de vacances. I què hem de fer? No oblidem la nostra pàtria, que estimats amics, Catalunya, la nostra terra. I Catalunya està en uns moments... Catalunya està en uns moments difícils, econòmicament parlant, uns moments de crisi, uns moments que la gent no sap cap a on tirar, cap aquí, cap allà, cap a on anirem. Jo, en confiança, us ho puc dir. Vota Josep Balsareny, la teva opció de futur. Sí, estimats amics, perquè jo us votaré a vosaltres. En postos de votar-me a vosaltres, a mi jo us votaré a vosaltres perquè jo us donaré milions de diners perquè podem tindre un hivern meravellosament fruitós i sigueu uns catalans que treballeu, perquè sobretot farem un molt hincapié nosaltres, la nostra candidatura, en el treball, sobretot que més macos que agrada després de vindre de les vacances que anar a treballar, anar a treballar dels 5 del matí, ai bo, andant de treballar per després estar uns anys treballant i us donin aquesta paga tan merescuda que és la jubilació. Doncs això és el que heu de fer, treballar. I jo, si em voteu, us prometo un futur meravellós, un futur amb tota regla. Vota Josep Balsareny, vota el teu futur.